La situació al barri del Cabanyal es complica. La tensió s'ha convertit avui en crits, en intervencions policials i fins i tot en agressions. 3 persones, de fet, han necessitat ser ateses. Comença Notícies 9. Batalla campal al Cabanyal 2 dies després dels primers disturbis al barri. Este matí agents de la policia local i nacional han hagut d'intervindre per a contindre la gent que intentava impedir el pas d'una excavadora. La plataforma Salvem el Cabanyal havia convocat una marxa per a intentar paralitzar els enderrocs. Alguns han llançat pedres i la policia ha hagut de traure els manifestants a la força. En els disturbis han resultat ferides lleus 3 persones, una d'elles una periodista de Ràdio 9. Ja ho han vist, una autèntica batalla campal la que s'ha viscut este matí al barri del Cabanyal de València entre les forces de seguretat i un grup de gent que estava intentant tornar a impedir el treball de les màquines excavadores. Amàlia, què és el que ha passat? Dos incidents se produeixen, de fet, només 2 dies després que els veïns convocats per la plataforma Salvem el Cabanyal intentaren també parar els enderrocs. Este matí un grup de gent s'ha assentat al carrer i, com han vist, han increpat els agents i la cosa han acabat com han comprovat fa uns moments, amb 3 ferits lleus. Al cor del barri està Carme Montagudo i, Carme, sembla que a hores d'ara la situació no té res que veure amb la que s'ha viscut fa unes hores, no? Efectivament, Amàlia, la situació ara és un poc més tranquil·la, tot i que la tensió continua en l'ambient. De fet, la policia local continua present en la zona per tal d'evitar nous incidents. Eren les 10:30 del matí, quan així al barri del Cabanyal s'han viscut 20 minuts d'una autèntica batalla campal. Començaven quan la Policia Nacional ha tractat d'obrir pas a les excavadores fins al número 31 d'este carrer on estava previst el primer enderroc del dia. 20 minuts intensos de lluita entre la policia i la plataforma Salvem el Cabanyal. 20 minuts que s'han saldat en la detenció de 2 persones. La policia ha hagut de carregar mentre la plataforma Salvem el Cabanyal es tractava de lluitar. Per este carrer hem vist literalment volar pedres. De fet, una companya nostra de Ràdio 9 ha resultat ferida al cap. Altres 2 persones, veïns de la zona, han sigut traslladats a l'Hospital Clínic de València i 3 agents de la policia local també han resultat ferits lleus. Com diem, han sigut 20 minuts de tensió, de lluita, una lluita i una tensió que continua durant tot el dia així al barri del Cabanyal. A les 9 del matí, la plataforma Salvem el Cabanyal es concentrava al carrer on estava previst demolir avui una de les cases no protegides. El carrer acordonat per la policia impedia accedir a la vivenda i deixava els tècnics municipals preparar els treballs. La crispació ha començat a ser violenta quan ha arribat l'excavadora escortada per la Policia Nacional. Joves de fora del barri han començat a increpar les forces de seguretat. Mentrestant, la plataforma Salvem el Cabanyal feia una assentada per a no deixar passar la màquina. Davant barricades i pedres per l'aire, les forces de seguretat intentaven com podien parar els violents i també desallotjar la zona plena de manifestants. Moments d'angoixa i ansietat que s'han saldat amb 3 ferits lleus i 2 detinguts. Totes les demolicions fetes des de dimarts al barri estan fora de l'àmbit protegit i no afecten cap edifici de valor patrimonial. És una setmana complicada per al barri del Cabanyal. Des d'este dimarts els veïns viuen amb aquesta tensió que han vist. Darrere de tot està el conflicte polític entre el govern central i l'Ajuntament de València pel Pla del Cabanyal. Mentre el Ministeri diu que és un expoli, les administracions local i autonòmica defenen que és un projecte que regenerarà el barri.
Regidors i diputats de l'oposició enfrontant-se amb la policia per impedir que les màquines facin un treball avalat per la justícia i per la llei. És la imatge que denuncia l'Ajuntament de València i que va ser el primer plat d'uns aldarulls que duren ja tota la setmana. Els 6 enderrocs que s'han fet estan fora de la zona protegida i tenen la llicència des del gener. A més, els empara la llei autonòmica que entra en vigor el mateix dia i que busca la regeneració del barri mitjançant el Pla del Cabanyal. El gobierno pedirá a los juzgados que tomen unas medidas cautelares cuanto antes para impedir que avancen estas demoliciones. Se ha metido donde no le llaman ni donde no le importa. Eso es competencia exclusiva del Ayuntamiento y, en su caso, de la Generalidad. De nou, en primera pàgina, l'enfrontament entre l'executiu central d'una banda i l'Ajuntament de València i el Consell de l'altra. El conflicte s'inicia al gener quan el Ministeri de Cultura dicta una ordre que frenava tot el pla amb l'argument que representava un espoli del patrimoni històric. El consistori i el govern valencià ho neguen amb l'aval de 12 sentències judicials i posaren en marxa tota la maquinària legislativa per a denunciar el que consideren una ingerència en les competències dels valencians. El PSPB, Compromís i Esquerra Unida fan d'este conflicte bandera i es posen al costat de la plataforma Salvem el Cabanyal, que ja ha anunciat que impedirà qualsevol enderroc. Són part dels veïns, però també n'hi ha d'altres, els que donen suport a la prolongació de l'avinguda i que denuncien que dins de la plataforma n'hi ha molts que no viuen al barri. Un barri, el Cabanyal, que esta setmana viu enmig dels aldarulls.